Ja fa molt temps que tot és fosc i a poc entres al meu món on tot és possible si em segueixes i deixes de tenir por. Clar que la fem nosaltres, hem dit, no? No us treguis la feina, tio. Toca. Vale, momento claqueta. ¿Qué? Sí, estàs gravant? Vale. Sí. Ai, conya, aquesta perfecta.